Dile, familia, ya estoy vacunado. Me han puesto la primera. Un momento. Eso significa que me tengo que vacunar. Pero dentro de un mes, Mateo. Ahora me sap una mica de greu, pobre nano. ¿Sí? Arriba España, dígame. Hola, llamo del colegio. No me digas que me la vais a confinar. No, por favor, no. No, era para informarle que ha suspendido 5. Ah, vale. Vale, venga. Oye, qué susto. Llamar con tonterías. La realidad sigue superando a la mejor historia de ficción. Atención, porque el serbio se enfrenta ahora a que se le prohíba la entrada en Australia durante los próximos 3 años. No, antes de que haga el chiste, Pablo, habrás visto, ¿no? ¿Cómo puede ser que una persona esté en estas ahora cuando se llama Djokovic? Bueno, y no va. Lo siento, tenía que decirlo. No vacuna Djokovic. Inspira y suelta la carcajada. Ahí está, Marcelo con la copa. Bien hecho. Ahí bien. Enhorabuena, Marcelo. Haré muy bueno, felicitaciones. Prefiero perder con el Atlético que ganar con el Real Madrid. Anda, tócame. ¿Eh? Nadie le hace ni caso. Hoy hemos jugado con una super selección. Este es el infierno. No, me parece ridículo lo que estáis haciendo. Yo no sé. Estamos cantando. Vamos allá. I avui ens porta una recepta que s'ha fet viral del Cuines d'aquesta tarda. A veure. Sí, aquí tenim aquest tall rodó de vedella. Sí. Amb bolets ha quedat aquest tall rodó que la gent veia formes fàl·liques. Bueno, és una polla com una olla d'olfeina. Crims. Intentarem posar llum a la foscor. L'any 2022, Catalunya es va despertar amb la notícia d'un succés inexplicable, la suposada mort del castellà. Tot i que, segons els experts, tenia una salut de ferro, els seus amics asseguraven que era ben mort. Aquest testimoni, a qui hem protegit la identitat, així ho assegura. Lo vi con mis propios ojos. Lo mataron a base de piedras en la mochila y no dejarle ir al baño. La policia va obrir una investigació. El van buscar arreu. Als establiments, a l'administració i fins i tot als concursos de televisió, on no es podia dir trigo fins que no fos el saquí ben lligat. Ni rastre del crim. Tot va resultar ser una flipada de 4 conspiranoics i el cas va ser arxivat en una carpeta que du per nom Atacs sistemàtics contra el català i que els mateixos farsants obren de tant en tant per inventar-se crims inexistents. I fins aquí el Crims d'avui. La setmana que ve parlarem de l'estranya desaparició del 72% dels afiliats de Ciutadans. Crims. Huele a remontada. Catalunya. Avui hem vingut fins a Tarragona per parlar amb un personatge bastant controvertit, Alejandro Cao de Venós. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tu ets català? De Tarragona, nascut a Tarragona. I tu vens d'una família aristocràtica. Amb tota aquesta herència, decideixes fer-te comunista.
Sí. I a casa què et deien, tio? Estàs boig. Del comunisme, tu quan ets un adolescent t'interesses concretament per un país que és Corea del Nord, que és tremendament opac. Rotllo comunisme dur, eh? Sí, sí. Ja. Cosa autoritària. Sí, disciplinada, sí. Més bé. No, diguem-li autoritària. Millor dir les coses pel seu nom, Alejandro. I has estat allà picant pedra, fins que el règim de Pyongyang ha confiat a tu fins al punt de fer-te, diguéssim, portaveu de les seves mogudes a nivell internacional. Exacte. Però tu dius que tu no cobres per fer aquesta feina. Ets com un missioner, quasi. Exacte. Missioner comunista. No m'ho crec, tio. Bueno. I jo he llegit una notícia que tu et van trincar per pillar una comissió de 7.000 i pico euros i que tenies un compte a Lituània. No, i que això no és cert. No vas rebre uns diners a canvi de facilitar un tracte. Sí, però els una vaig comissió. Rebre d'una empresa exterior i totalment lícita. O sigui, no de Corea. Vale. Per altra banda, tu ara estàs a Tarragona des de fa molts anys sense poder sortir d'Espanya perquè t'han retirat el passaport. Per tinença il·lícita de dues armes que tenia al meu domicili. Què fots amb armes a casa? Tenia diverses denúncies, diverses amenaces de mort. Ah. Em tenia que protegir. Compro armes que no són armes complertes, que són armes que disparen boletes, no maten. No maten. Fan un blau. Un blau, un blau. Vale? Vale. Ets un friqui, tio. No, sóc un... O sigui, no, perquè... Espera, ets una persona especial. Vale, ok. Tot això que es diu de Corea del Nord, que hi ha una tremenda desigualtat entre la gent de la, del partit i la gent del poble... Totalment fals. Perdona, però l'altre dia vaig veure una foto de la dona del Kim Jong-un amb un bolso Dior. I com saps que és Dior? Com saps que no és una com còpia? Com que posava Dior? Que m'estàs dient que la dona del Kim Jong-un anava amb un bolso fals? No ella, moltíssimes dones, perquè tenim Xina al costat. Tu a Corea del Nord pots ser dissident amb tota tranquil·litat. Amb tota tranquil·litat, però de forma ordenada. No. No pots destrossar mobiliari públic, per exemple. I jo, si vull fundar, per exemple, una cadena de televisió allà i dir no, el que jo... Això no, això no, perquè això no és llibertat d'expressió. Això és utilitzar els teus diners per tindre una altaveu i manipular la mentalitat de la població. No hi ha presos polítics a Corea del Nord, tampoc, No. A Corea del Nord governava el Kim Jong-il. Va morir el 2011 i el va succeir el seu fill. No va ser una successió. El Parlament va escollir, en aquest cas, que fos Kim Jong-un. Quina casualitat, no? Que just escollessin el fill. És molt normal, és molt normal. Mira la família Pujol. Però el fill del Pujol no ha sigut mai president de Catalunya. Bueno, ha tingut posicions més importants, ojo, a nivell econòmic, sobretot. Ja. Bueno, ara m'estàs sortint aquí per pataneres. Però la imatge que Corea del Nord projecta al món... Està molt fet per als mitjans de comunicació. Per exemple, a la pròpia TV3. Ah. A veure si tens collons de veritat de posar això al programa. Veure, vale? No apel·lis els meus collons. TV3 va fer un documental, va posar un documental, que en veritat és un muntatge. Ara parlarem aquest documental. És un muntatge documental. De la BBC. Molt bé, aquest documental. Vale? T'estàs enfadant. M'estic enfadant. I les Nacions Unides van fer la seva investigació, com et pots imaginar, doncs es va demostrar que era un muntatge. Però si surt el teu geto, que t'enganyen com un xino, tio. Això és el que tu dius. Ah, no t'enganyen? Perquè jo no puc fer d'actor. És que passa, ells són actors i jo no puc ser, o què? Què demanaria el règim de Pyongyang a canvi d'ajudar-nos amb el tema de la independència? La postura de... La Sagrada Família, Monestir a Poblet, la Pilar Rahola. No, sisplau. Doncs fem un revés. Si no doneu suport a la independència de Catalunya quan calgui, us enviarem la Pilar Rahola. Vale. Aquesta nit mateix faig un report... Truques al Quim? I truco al Quim i li dic, escolta, la situació està molt malament. Jo vaig aprendre aquí al conservatori, que està aquí al costat, al cant. Jo vaig anar al conservatori, una mica. Cantat algo? Català o coreà? Corea. Taeyang, Taeyang, uri Taeyang, chicken un wisong dejak, vidan changunin patunun, wisong dejak, pions. Quines ganes d'anar a Corea del Nord a que no em deixin fer res. Una cançó Manu Dis sobre els àudios de WhatsApp. Sonaria així. Si reps aquesta cançó és perquè sóc sincer i em mereixo que em tractis millor. Cada cop cobro el teu xac, reso per no trobar-me amb 10 àudios a temps per escoltar. Sé que dius que és més còmode i tal, però n'estàs abusant. Què t'he fet jo per rebre això? T'he demanat el resum de Joc de Trons.
tal? Soc el Julen. Escolta, et volia demanar una coseta molt senzilla per l'APM. És una cançó que estic fent sobre les notes... I així durant 10 minuts. M'agradaria fer, sobretot això, ironia. Ahí va. Allà va. Aquí, Pablo Iglesias. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? Ah, ¿qué? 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 Yo le hago una pregunta, usted me responde. No, no me jodas, tío. No me jodas. Dile quién eres, dile quién eres. Soy el monaguillo, estamos en Antena 3. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? Dinero. No te jode, puta televisión. Puto gobierno, es que me cago en mi puta vida. Tia, ¿sabías que avui és el Blue Monday? Oh, sí? Sí, avui és el dia més trist de l'any. El més trist? I com collons he de diferenciar aquest dia d'un dia quotidià de la meva vida? Benvinguts a... Més trist que ahir, però més trist que demà! Avui tenim la Núria, que no sap si avui se sent més o menys trista que altres dies. A veure, Núria, mirarem quin ha estat el teu estat anímic aquesta última setmana. Així vas estar dilluns passat, dimarts passat, dimecres passat, dijous passat, divendres passat, dissabte passat... Diumenge passat, avui... I possiblement demà. Doncs sembla que encara que allò del Blue Monday és un invent publicitari, la Núria l'ha fet real perquè cada dia de la seva vida és igual de depriment. Enhorabona, Núria! Tota la teva vida és un Blue Monday! Joder, macho. Venga, va. Joder, es un éxito. Al margen de las polémicas declaraciones del señor Garzón, me gustaría saber su opinión sobre las macrogranjas, porque usted hoy no nos ha traído una macrogranja. Preparado, sí. Acción. Sí, bueno, lo primero, hoy vengo a mi pueblo de adopción y no hemos podido una macrogranja porque aquí no hay macrogranjas. ¡He dicho! ¡Cásalo! Mañana mismo, el próximo lunes, empezaremos nuestra ofensiva institucional. ¡Al ataque! Y para que también se escuche fuera de España como esta ganadería española. ¡Oh! Y también diu las irregularidades comeses en la nomenada Operación Cataluña. Operación Cataluña... Era un tema con una base importante, que yo además entiendo que era el riesgo de la unidad de España. Etcétera, pero que no vale todo. ¿Queréis intentarlo otra vez? Y yo estoy deseando declararlo en sede judicial, pero no me dejan. Han declarado secreta la operación Cataluña. No, otra vez no. Era confidente, informador del CNI, lo que ocurre es que... Otro más. Era clarísimo que este señor... Por parte del señor Roldán. Yo hablo simplemente de su... ¡Oh! Estabiliza en último momento, se detiene para dar la impresión de... Coge el móvil y lo tiras. ¿Cuántos años tienes? 8. ¿Tú tenías ganas de empezar el cole? La verdad es que no muchas. ¡No me digas! Mi profesora es como la Rottermeier. Ay, madre mía, la profesora nos va a estar viendo en directo. Dios mío, te dio duro. I després de la pausa, anirem al lavabo amb Laura Fa. A veure, jo també estic a salva, a menjar iogurt, estàs mastegant i estàs parlant. Tu coneixes algun programa que et puguis aixecar quan vulguis per anar a fer un pipi i no passi res? Ah, doncs vaig a fer un pipi. ¿Entendido bien lo último que ha dicho esa chica? Dime el número. Es que voy a nadar a por mi coche. ¿Cómo vas a nadar a por el coche? ¿Qué vas a nadar tú ahora? Mi móvil está ahí, mi bolso con mi cartera, mis tarjetas y todo. Todo está el mío. ¿Por eso? Yo, gran cabeza. Te voy a poner una pruebecilla. A ver estos amigos de esta food truck que te quieren decir algo. Oneguín. Oneguín, me ha dicho... buenas tardes o buen provecho en japonés. Muy bien, buen provecho. Muy bien, pero en vasco. Ágata Ruiz de la Prada. La agatatización ha traspasado fronteras conquistando estrellas internacionales como Miley Cyrus. ¿Cómo dices? Como Miley Cyrus. ¿Pero qué estás diciendo tú? perdón, Miley Cyrus, que me ha gustado, pues, amigo del Triceratops. ¡Hey!
Y miren, también vamos a conocer cómo se cultivan en nuestra comunidad los calçots. Los vamos a cocinar aquí, donde además vamos a elaborar la típica salsa con la que se acompaña, la romanescu. ¿Qué? La romanescu. ¿Aquí qué idioma habláis? Yo es que no... Salamanca es la capital de algo, ¿verdad? A saber. Salamanca, capital de... capital de la provincia... homónima. Hay una provincia que se llama homónima. ¡No me puedo creerla! Ah, vale, acabo de entenderlo. El resumen es que somos tontísimos. Nos creemos muy listos, pero somos tontísimos. Una cazuela limpia al fuego. Le doy calor. Le pongo aceite. Me había ido a por aceite, lo tenía ahí. No pasa re. Lo que es tener las cosas a mano, ¿verdad? Te acostumbras. Mira, eso dice que los ciegos, los invidentes, lo controlan perfectamente. Un saludo a todos, ¿eh? Ya sé que me ven muchos. ¿Qué? Que los ciegos, los invidentes, ya sé que me ven muchos. La gamma de productes Vichy Catalán t'ofereix aquest espai. Hola, sóc la Laura Fai, la televisió és cultura. La televisió és cultura. Jo crec que la televisió és cultura perquè és que forma part de la nostra vida i aprenem, ens formem, és que és cultura. És cultura. Però escolta'm, sembla molt malament que no puguem posar imatges de Telecinco, no? Hi ha molta maldat en este món. A Catalunya faria falta una mica d'alegria. Deixem-nos anar, fem una televisió una mica més de faràndula, de festa. Pot ser una mica més cutre, perquè no podem ser una mica més cutres? Tres pelotes! A veure, jo també estic a salva, menja iogurt, estàs mastegant i estàs parlant. Tu coneixes algun programa que et puguis aixecar quan vulguis per anar a fer un pipi i no passi res? Ah, doncs vaig a fer un pipi. Si queréis os cuento las historias de mis perros, porque son una muestra... No, pero eso pasa como te cuentan las historias de los hijos, que tampoco... Si queréis, os explico lo de mi perro. Pues mira, ya que lo preguntas, no quiero. Es que no quiero, la verdad. Aquestes diferències d'edat, jo sempre el que penso és... Ai. Igual que els nens petits fan una olor, trobo que la gent, quan arriba a una edat, també té una olor molt especial. Dius unes coses... Trobo que... Tothom ha d'estar d'acord amb mi. Com et vas podrint quan et vas fent gran, la pell està diferent. Tot l'amor des d'aquí als avis, eh? Però que fan olor a avi, que no és dolent. Etcètera. Es va posar de moda també prendre el sol com amb el cul així com... com així a quatre grapes, i llavors es veu que t'entrava l'energia del sol. Va ser una moda que després els dermatòlegs van dir que la gent es cremava l'ojete una mica. Vull dir que ho van haver de deixar de fer. Lo contrario, el mundo del toro no es un mundo machista. Ah. Para nada. Para nada. No tienes ni idea de lo que es. Mi familia no ha sido homófoba. No. De hecho, tenemos muchísimos amigos gays, travestis... Té tot aquest senyor masclista, homòfob, classista... Hi ha molta gent que es pensa que no és totes aquestes coses perquè sobretot el que és inculta i ignorant. Hi ha personatges que els hi donen veu als programes només perquè són famosos, que és una vergonya. Que marxa gent d'aquest país obligada, pues que marxin aquests. Adiós, Fran. I el documental de la Rocío Carrasco ha sigut molt important, hem fet molt per la violència de gènere, per combatre la violència vicària, per explicar tots aquests conceptes a la gent que no coneixien. Tio, t'ho han fotut en prime time. Ho han vist no sé quants milions de persones. Que ja sé que us callem malament, però oi que això ha funcionat? Pues una mica d'aplaudiment, per favor, no? Anda! Mira lo que hay! Muérdago! Aquí, Ramón, hay que besarse. ¿Qué pasa con el muérdago? ¿Qué fa? ¿Qué fa? Pobre Ramonxo, és que el Ramonxo no ha quedat per molt, no, pobret? Beso, Ramonxo. Saps què passa? Que hi ha gent que no està preparada per fer espectacle transgressor. I feu el pena, que no passa res. T'has de saber retirar temps. Si jo hagués guanyat la pasta que ha guanyat aquesta gent, a mi no em troba ningú. Però jo haig d'estar llapant un vidre amb la de pasta que he guanyat. No tenen amics que els hi diguin. Com diria la meva amiga Belén Esteban, hasta luego, Mari Carmen. Corto lo malo. Que Dios te bendiga. ¡Surrealismo! Subrealista. Goita, Rafa, un altre que vol sortir a la PM. Aquesta gent ja no sap què fer, nano. Collón, que no sabe ni dónde se ha metido. Paco, se ha matado Paco. Chepe y pesa... Ja té el seu minut de glòria. Ai, que bonito!
Es que es el colmo. Es que es el colmo. Quina ironía, quina... ¿Y diuen que la televisió és cultura? No, s'arrenda de res. Ho ha meu vi, la mare que es va parir. Un homenatge espectacular. Precioso. Emotivo. Si vols sortir a la PM, imita el teu moment preferit i penja'l a les xarxes amb l'etiqueta Vull sortir a la PM. Señor Naborski, venga conmigo. Su pasaporte y su visado no son válidos, así que ahora usted es ciudadano de ninguna parte. Usted no puede cruzar nunca esas puertas, ni puede salir del edificio. ¿No tiene la impresión de vivir en un aeropuerto? Su billete y su pasaporte. Es hora de volver a casa. Se va. Ya lo sé, vuelve a su país. Va a la puerta principal, va a la ciudad. ¿Qué? Que alguien me explique qué narices está ocurriendo ahí. Deténgale. A l'APM sempre ens ha agradat fer coses. És veritat. Hem fet un llibre, teatre, una websèrie. Què dius ara? I ara us presentem el Samatau Pacoin, la criptomoneda de l'APM. Què broma és esta? No, és conya. Menos mal. El que realment us volem anunciar és que... Què? Estrenem canal a Twitch. No, què és això? Sí, allò de l'Ibai. Que pereza. Però nosaltres ho farem en català i serem molts més. Vols dir? Cada dilluns, després de l'APM, la nostra streamer Marta Bosch... Què? Marta Bosch, una mujer digna d'admirar, comentarà el programa amb vosaltres. Però no demaneu-ho des de l'Isma Juárez, que ens coneixem. Calents com a micos. Nou tuits de l'APM, perquè no volem ser el senyor Bans amb gorra dels programes de TV3. I alerta, que comencem avui, després de l'APM. Doncs molt bé. Què tal? Avui és el Blue Monday. Segons les matemàtiques, el dia més trist de l'any. Nosaltres intentarem fer que sigui una mica millor. Per això he vingut a parlar amb el David Pareja. David Pareja. Hola. Una de las personas que más controla del coaching. Sí, bueno, controlo para acabar con ello. Lo siento, pero yo creo que tengo que defender un poco a estos coaches. Si yo te digo, por ejemplo, la vida es importante caerse 7 veces, pero más importante es levantarse 8. No, son 7 veces también. Te caes una, te levantas una. Te caes 7, te levantas 7. ¿Eso quién lo ha escrito? Pablo Coelho. ¿En serio? En serio. No sabes sumar. Si te parece, vamos a intentar a ver si estas técnicas funcionan. ¿Qué te parece si creamos un comando de felicidad? La Liga Universal a tope de optimismo, el luto. Vale, me gusta. Comando luto. Confíen en mí, les irá bien. Hoy es el Blue Monday y por eso tú estás un poco más triste hoy que ayer. Bueno, me estoy saltando un examen ahora mismo, así que no sé yo... Pues ya sabes que a lo mejor vas a suspender una asignatura. No, sí, ya tienes motivos para estar triste. Sí, pero eso no, las técnicas no son así, tío. Las técnicas no son así. ¿Cómo va a ser eso una técnica? ¡Que no te entera! Si suspende los exámenes, será como caerse. Y no es tan importante caerse 7 veces como levantarse 8. Pero la 8, ¿cuál es? ¿Ves? Talento tiene para meter la pata y para hacerlo todo mal. Es el Blue Monday hoy. ¿Cómo está usted? Normal. Todo lo que viene de América lo traspasan aquí y lo cogemos como si fuera nuestro. Pura tontería, y perdona la expresión. Claro, pero está desmontando el reportaje, entonces. Bueno. No, pero a lo mejor una forma de acabar con la tristeza del día es destruir el día de por sí. Muy bien pensado, doctor. ¿Estás más triste que ayer? Un poco, porque hoy he ido a clases y ayer no. ¡Ay, qué pena más grande! Podemos usar la técnica de mal de muchos, consuelo de tontos. Mira, Roy Sullivan le cayeron en su vida 7 rayos, le atacó un oso y perdió un gorro. El drama llegó con lo del gorro. Claro, a ti no te han caído 7 rayos, no. Para que estés tú hoy triste. ¿Eres más feliz que antes? Sí, sí, mucho. Se nota, se nota. Nos has parado porque has dicho, he visto que igual estaba grabando un concurso. Eso y yo es. Me hubiera gustado participar para ver si ganamos un poco de dinero. Claro, estoy más tieso con un ajo. Sí, dinero no tengo, pero tengo un coach. Tenemos ahí unas técnicas, venga, vamos a ver. La de mindfulness, imagínate un prado. No es muy extenso porque si no, Nacho Cano acaba haciendo una pirámide. Frente a ese prado hay un lago. Hay muchos pavos reales. Pero esto es metáfora porque para mí pavo real es un tío, ¿sabes qué te quiero decir? Ahora mismo me estoy imaginando un lago lleno de maricas.
¡Señora! ¡Señora! Pero no, espera. A ver, es que llevamos como 2 horas. Ya es de noche, tío. Yo tenía cosas que hacer. Y te llevo diciendo un buen rato. Isma, tío, vamos a ir terminando y tú, por la puta mierda, va a quedar bien con tu puto reportaje. Que no, tío, que ya está, tío. Que no, que te haces tú y ya está, tío. Uno más y ya está, David. Que no, ya está, tío. Pero, David... Muy bien, venga, que te vaya muy bien. Venga, campeón. David, pero David, que mañana es el Crappy Tuesday. Que te invito al parking. ¿Has venido en coche? David, que no tengo tu teléfono al final. Esto me acaba de sumar 2 años de vida. A mí un salseo. A mí me ha caigut bé, el tío. Crec que al final sí. Si li envio un DM a Instagram, ho puc resoldre. Riure és sa. Mandarina Sanahuja. Gent sana, gent Sanahuja. La traca! I comencem la traca! En tercer lloc, beure tequila rejuveneix. ¿Saben ustedes que la tequila rejuvenece? Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. La tequila rejuvenece. El otro día amaneces como un bebé. ¿Cómo es eso? A ver, explícame, que no te entiendo. Todo vomitado, cagado y caminando a gatas. ¿Como yo? ¡Trata de arrancarlo! Cálmense. Hosti, això és un... Aquest tio és un diamant. En segon lloc, un avi que ens ensenya a viatjar pel món. Una cosa, Enric. I parleu idiomes? Però si és igual. Si he anat per tot el món, me cau l'hosti, amb signos. Què dius ara? Sí. Truita. Sí. Què vol dir això? Una gallina, una truita. Està clar? A veure. Vull una truita, com és? No, una gallina. Sí? Cloc. I el tio, pam, una truita. Uau, o sea, sin palabras. Collons. Sopa. Ah, vale. I un bistec a la brasa? És boníssim. Bistec. El faria n'hi ha, però i tant. Sí, seguro. O sigui, amb aquest llenguatge que teniu, podem viatjar per tot el món. I tant. Gràcies per viajar. I ara el número 1, el nou amic de Tomás Roncero. Diego Plaza, Arabia Saudí. ¿Qué tal? Muy buenas noches, Josep. Hola. Vamos a escuchar lo que te han dicho, ¿vale? Perfecto. ¡Vamos, Real! ¡Hola, Madrid! ¡Hola, Madrid! Esto es la jauría humana. Tomás Roncero es el mejor. Tomás Roncero. Roncero es el mejor. Cariño, tranquilo. Tomás Roncero es el mejor. Oye, el fan de Roncero, por favor. ¡Qué obsesión! Tres días después... Estamos con el mayor fan de Roncero en Arabia Saudí. ¡Bravo! Amigos, este es un momento histórico. No habla español. No, tranquilo, no problem. My English is very bad, pero... Yo, happy de see you. Tú, my sexta Englishman. And you, gran persona, gran fan, un honor for me, you love for me. Yo speak English very good, vamos. I am honored to be with you tonight. Sí, tonight. Unbelievable. Next Cristiano is Vinicius Junior. The future Ballon d'Oro, Gold Ball. Yo no entiendo nada. You are the number one, Real Madrid the number one. Very happy. With you. Que se han enamorado, Merche. Siempre amigos. For Always friend. O sigui, amb aquest llenguatge que teniu, podem viatjar per tot el món. I tant. Hay una provincia que se llama homónima.